Ara entrem en el segon bloc d'aquest acte, en el qual posarem la cultura en primera línia. Parlarem del paper de la cultura, del paper de la societat civil en la construcció de la cultura i el paper de les fàbriques de creació en la construcció d'una ciutat més vital, més activa i més crítica. Per tant, demanem que pugin a l'escenari, si us plau, la Rosa Morales, el Valentín Roma i el Diego Lorca. Hem estat en contacte darrerament amb la Fundació Carulla, que organitza un projecte que es diu Mutare i amb el que el grup traça, comparteix les línies bàsiques del pensament. La directora de la Fundació, la Marta Esteve, hauria estat encantada de poder estar avui aquí amb nosaltres, però tenia un altre acte de la Fundació precisament i no ha pogut venir, es disculpa, però ens ha permès que l'escoltem en un fragment d'una intervenció durant el Mutare d'aquest mateix any. Per tant, escoltem a la Marta Esteve. Doncs estem donant per normals paraules que no creiem que utilitzaríem mai. De fet, estem parlant de... portem mascareta, estem parlant de confinament perimetral, la R. Ostres, realment som molt resilients perquè ens adaptem a tot. L'altre dia estàvem a la Roca Humbert, a la fàbrica de creació, i escoltàvem la Mireia Asensio i ens parlava d'un concepte que em va agradar molt, que era abraçar la incertesa. I jo us volia preguntar que com ho porteu, si vosaltres l'esteu abraçant, aquesta incertesa. I la veritat és que ho trobo un concepte preciós, ho trobo més que necessari, i és veritat que haurem d'aprendre a abraçar aquesta incertesa perquè ha vingut per quedar-se. Però mentrestant, el que és veritat és que, malgrat aquest concepte que és bonic, el d'abraçar la incertesa, i que segurament vindrà una etapa on s'obriran oportunitats, que no per tothom, mentrestant hem patit por, angoixa, ansietat, no ens hem pogut abraçar. Avui estem aquí tots darrere d'una mascareta que ens impedeix veure'ns, que ens impedeix veure si estem somrient o no, que ens hem de fixar en els ulls. Tenim por de contagiar les persones que estimem. De fet, les dades de contagi d'aquests dies ens estan tornant a posar alerta. I per tant és un moment complicat. I un moment que el que ha fet és emergir unes emocions i uns sentiments que ja hi eren, però ara ens han tocat més profundament i aquest cop ens han tocat a totes i a tots. És a dir, ens han tocat a tothom, tot i que no de manera igual. Bé, entro en dades perquè jo crec que ens ajudarà a centrar el tema d'avui. Per exemple, i són dades que fan respecte. A Europa, segons l'OMS, els problemes de salut han augmentat durant la pandèmia amb un clar augment en els nivells d'ansietat i d'estrès. Diverses enquestes mostren que al voltant d'un terç de les persones adultes demostra nivells d'angoixa. Entre la població més jove, i atenció a aquesta xifra, és una de cada dues persones. La Federació de Salut Mental de Catalunya ens diu que el 85% d'infants i adolescents han patit trastorns psicològics. I per no parlar de la gent gran, que la gent gran ja viu amb una mica més de solitud, amb una mica més d'aïllament. La campanya d'Amics de la Gent Gran que deia nosaltres ja estàvem confinats, però ara ho hem viscut doblement, que no han pogut gaudir d'allò que els fa viure més, que són les persones estimades. Però bé, no estem aquí per fer una fotografia de la crisi, que segurament totes la coneixeu, sinó que estem aquí per trobar respostes plegades, per fer-nos preguntes què podem fer des de la cultura i les arts per superar aquesta situació que estem vivint. I d'això, a la Fundació Carulla, en diem Mutare. Llavors, per què Mutare? Doncs perquè a Mutare treballem per posar la cultura i les arts al centre de la vida de les persones. Perquè creiem que la cultura ha de ser un eix transversal que ens ajudi a construir preguntes i ens ajudi a imaginar escenaris de futur més sostenibles. Per què? Perquè una de les claus de millora de la qualitat de vida de les persones són les respostes comunitàries. No n'hi ha prou amb les respostes individuals. Hem de construir espais conjunts comunitaris. I per això la cultura i les arts en tenen molta experiència, perquè són creadores, són de participació i de cohesió social. I finalment,
perquè necessitem reconnectar i necessitem reconstruir-nos. I Mutare és un espai, és un moment, com diu Cae Tempest, de connexió creativa. Molt bé, doncs ara anem a conèixer de primera mà algunes experiències d'aquesta importància de la cultura. I tenim a la Rosa Morales, que és presidenta de la Coordinadora Cultural de Nou Barris i encara durant unes setmanes de l'associació Bidó. Abans de donar la paraula a la Rosa, coneguem una mica més com el veïnat de Nou Barris va treballar per aconseguir l'Ateneu Popular. I jo estava a la Boqueria de Cultura, que érem gent bastant jove, superjove. I em va cridar l'atenció el tema així, i me'n recordo de venir aquí els diumenges i... El tema que era la possibilitat d'ocupar... Bueno, encara no... No es parlava d'ocupar. No es plantejava encara, no, s'estava intentant dir a l'Ajuntament que ho tragués. Ja hi havia un grupet de gent que clar, que estaven mobilitzats a d'altres nivells. El que em sembla interessant és això, és aprofitar una mobilització popular molt potent, que era l'asfaltat dels carrers, hi havia un grup de gent que potser té molt que veure amb el centre social de Verdum, segur, gent molt jove que el que estava ja parlant d'un espai cultural, des de l'inici. Sí, quan es va entrar aquí, el primer que es va dir és reivindiquem això com a Ateneu Popular. Quan l'Ajuntament diu van fer com una primera reforma, una petita primera inversió, que van adequar el local, o sigui, l'espai per fer les actuacions, i a partir de llavors van dir, hosti, però això, si voleu, aquí ja fer una activitat i tal, podria ser un projecte que l'Ajuntament subvenciona una mica, però primera, heu de ser una entitat, o sigui, tema primer, heu de ser una entitat, que nosaltres vam dir, vale, doncs entitat, Ateneu Popular Nou Barris. Aquí va ser la primera discussió, no pot ser, l'Ateneu és l'edifici, l'entitat no es pot dir igual, d'aquí ve Associació Bidó de Nou Barris, però això ja també va ser una discussió a nivell intern. Però aquesta era primer una, i la segona és que, clar, heu de tenir un model que encaixi. No seria possible entendre un projecte com l'Ateneu si no, al mateix temps que hi ha una evolució social, política, etc., de gestió, hi ha una evolució importantíssima a nivell cultural. On l'Ateneu es manté com a espai de referència a nivell cultural, hi ha una risc a nivell, diguem, de propostes de forma permanent, no? Bon dia, Rosa. Ens podries explicar una mica, ampliar una mica, resumir com va néixer l'Ateneu de Nou Barris i també quina és la situació actual d'aquest equipament? D'això fa molts anys, ja. El tema està que això era una fàbrica asfàltica i, clar, era contaminant per tota la gent del barri. I en el barri, clar, en els anys 70, sobretot a la part de Roquetes, havia sigut un barri autoconstruït, és a dir, la gent s'havia fet els carrers, les vivendes i tot. No hi havia espais on la gent es podia reunir, fer cultura, fer el que necessitessin. I el que es va decidir va ser que arrel d'aquesta fàbrica, que contaminava tots els voltants, fer una ocupació. Clar, estem parlant dels anys 70, que no té res a veure amb el que és ara, no? Però sí que és cert que hi ha un moment que es va dir, ens plantem i ocupem. D'aquella ocupació, l'interessant va ser que van sortir molts artistes, hi havia molts artistes en el barri, i sobretot a la gent el que li agradava molt era el tema del circ. Llavors, el Juanillo, que és el que parlava, ara segueix sent professor de circ i, a més, ell és formador de formació de circ. Vull dir, a més, porta tot el tema del circ social, que és una de les coses molt importants per nosaltres dintre de l'Ateneu. Clar, el tema estava que la fàbrica l'Ajuntament, com qui digui, la va adquirir i el que es va demanar va ser que tenien que fer, que era el que parlava també la Ioi,
que és la senyora que sortia, es diu Ioli, ella va dir que tenien que fer una associació, perquè la idea inicial no era fer una associació, és a dir, que tothom que volguessi participessi donant les seves idees, sobretot el tema artístic i sobretot el que i ara, en aquests moments també, és el circ, és el nostre, el més poderós per nosaltres. Sí que és veritat que a part d'això tenim tot el tema de programacions artístiques, que pot ser dansa, pot ser concerts de música o el que sigui, però realment la nostra base social és el circ i arrel del circ és quan projectem tota la resta de coses i activitats en el nostre barri. La situació aquesta va ser als inicis, vull dir, a poc sí que és veritat que l'Ajuntament ens ha fet inversions, hem tingut 3 obres diferents per millorar i la veritat és que ara un espai molt xulo, vull dir, no és una nau industrial, ara és un espai d'espectacles. Què ens passa en aquests moments? Com passa sempre, que la lluita es continua perquè nosaltres depenem una quantitat de les subvencions de l'Ajuntament i l'altra part és de producció pròpia. El tema està que nosaltres sempre pensem que la cultura i la gent que fa cultura ha de tindre i se'ls ha de pagar com si fos qualsevol feina i que cobrin dignament, que no sigui el que passa moltes vegades. Nosaltres, per exemple, el tema de voluntaris a vegades no ens fa gràcia, pensem que és més aviat activistes dintre de la cultura, perquè el tema de voluntariat és el que passa, que no es té en compte. Nosaltres sempre pensem que hem de ser activistes dintre de la cultura. I una altra de les coses que va ser que quan es va inventar la paraula dintre de Barcelona, al context de fàbriques de creació, a l'Ateneu van tindre una gran discussió de dir a l'Ateneu es considera fàbrica de creació, però nosaltres vam tindre un discurs dient nosaltres no volem ser fàbrica de creació. Què és això de ser una fàbrica? Ens feia com una mica de... no sé, ens xirriava una mica, no ens agradava. Per ser un Ateneu i ser com som, tot ho portem a discussió. Vull dir, sempre discutim de tot i treballem molt i sempre tirem coses endavant, però sempre estem discutint i sempre ens plantegem coses que potser no caldria, però sempre estem amb aquest problema. El tema està que en aquests moments sí que és veritat que l'Ajuntament de Barcelona, nosaltres, a veure, no sé com explicar, perquè potser la idea no és la mateixa, però la idea és que nosaltres com diferents espais que hi ha a Barcelona, nosaltres no anem a concurrència pública, és adjudicació directa. És a dir, nosaltres com a associacions i diferents associacions que hi ha a Barcelona, aquests equipaments que són públics són adjudicació directa, però què passa? Que sí que és veritat que amb tot el tema de transparència, ara hi ha moltes vegades que l'Ajuntament ja s'està replantejant el concurs públic. A nosaltres això realment no ens agrada perquè ens afectaria molt, perquè ja sabem el que passaria, que després qui gestionaria aquests equipaments serien empreses privades. Llavors, què passa? Que la llibertat que nosaltres tenim de fer cap al barri a nivell de producció, a nivell que el nostre espai l'utilitzi la comunitat més propera, si és d'aquesta manera no passaria, perquè ja ho sabem amb els centres cívics que hi ha a la ciutat. La situació d'aquest moment és aquesta, que perilla la concurrència directa. Llavors, contínuament estem lluitant. Nosaltres, per exemple, com totes les entitats que hi ha d'aquest tipus de gestió ciutadana, que se li diu, tota aquesta, sempre el que fem són signar convenis, convenis de 2 anys més 2 anys o 4 anys directament. Ara en aquests moments ja havíem signat els 2 anys i anem a la pròrroga de 2 anys més, però sí que és veritat que hi ha entitats d'aquestes que volen sorgir i que ho tenen més perillós, vull dir, perillen que no puguin sortir. Aquesta és la situació, vull dir, sí que és veritat que fa 40 i escaig d'anys que vam aconseguir l'espai, però la lluita continua igual, perquè sempre ens estem barallant dintre d'aquests espais municipals. Sí que és veritat que hi ha simpaties perquè veuen que la feina que fem és molt interessant i molt bona, perquè on no arriba a vegades les institucions, arriba la comunitat i sobretot nosaltres que treballem amb els barris, vull dir, el que necessita el barri l'escoltem i fem cultura per ells, vull dir, que realment
si ve algú del barri que té necessitats de fer alguna cosa, doncs ve en els nostres espais i nosaltres, el nostre deure i la nostra obligació és cedir el nostre espai. Vidó, que és l'associació en aquest cas, seria com una mica la imatge que ara l'Ajuntament, de dir, és l'associació en aquest cas. Nosaltres com a Vidó estem molt contents perquè cada any entra gent jove, que és molt important, la base social, i també és molt important els socis, que nosaltres, en aquest cas, Vidó també té socis. Clar, és molt important aquesta base d'activistes perquè reforça el que seria l'associació i el que reforça cara a les institucions el que és l'Ateneu. De l'Ateneu depèn moltíssima gent. A part de tota la gent activista dintre de la cultura, depenen molts treballadors. Vull dir, nosaltres hem aconseguit, com a Vidó i com a Ateneu, una plantilla de treballadors que va més enllà de 40 persones, quasi la meitat fixa i les altres fixa discontinus, entre artistes, i això és molt important. Vull dir, a vegades ni les institucions públiques poden aconseguir donar feina a tanta gent, i estem parlant de fixes. Els fixos discontinus normalment són els artistes, que també són mestres. Nosaltres tenim l'Escola Infantil i Juvenil de Circ i són mestres, a més són artistes de circ, i són els que donen les classes als nostres nanos, i aquests serien els fixes discontinus. No sé, vull dir, jo crec que és molt interessant el projecte que pot sortir des d'aquí, el que voleu plantejar, però hi ha les diferències a el que seria el nostre projecte, que fa molts anys que porta. Ojalà surti molt bé el d'aquí, el que passa és que sí que és veritat que nosaltres, ja us estic dient, són 40 anys, ara seguim lluitant perquè sempre passa, sempre falten diners, això ja ho sabem, i si dependéssim exclusivament del que dona a l'Ateneu, ingressos propis, no arribaríem. Això està claríssim, necessitem la subvenció. El que passa que també és cert que nosaltres considerem que els diners públics són nostres i l'interessant és que nosaltres puguem gestionar aquesta partida econòmica que és municipal perquè nosaltres som ajuntament també, som població. Llavors és molt interessant que aquestes partides econòmiques nosaltres les puguem tindre i distribuir-les segons les necessitats i les demandes culturals que requereix el nostre barri.